Bé, ara fa ja un any, des que en les darreres eleccions Bloc Compromís no va obtenir representació municipal, però sí a les eleccions autonòmiques que es van celebrar aquest mateix dia, on els nostres diputats i diputades s'han transformat des d'aquest moment en la referència més clara i la posició més contundent a les Corts Valencianes davant la política de retall del govern valencià, la falta de defensa dels interessos valencians davant del govern d'Espanya i s'ha convertit també en la veu més crítica, la veu de denúncia davant dels escàndols en què es troba immers en aquests moments el Partit Popular. Igualment, a les eleccions generals, Compromís va aconseguir per primera vegada representació al Congrés dels Diputats i representem des d'aquest dia l'única veu 100% valenciana al Congrés de Madrid. A nivell més domèstic, Compromís ha començat un procés de renovació a nivell local i comarcal, renovant les seues executives, i en aquests moments estem treballant i participant de forma activa en el procés d'integració del bloc dins d'una estructura més ampla com és el projecte de Compromís, per a continuar sent el referent del valencianisme polític, de l'ecologisme i de l'esquerra, al temps que referència a l'hora de la denúncia de la corrupció política i de la destrucció dels serveis públics bàsics que s'han transformat en l'únic objectiu tant del govern central com l'autonòmic com el local, tots en mans del Partit Popular. Este darrer any hem seguit molt de prop la política local, hem opinat i volem continuar fent-ho, volem continuar opinant i volem continuar sobretot fent propostes perquè estem convençuts que la nostra veu és completament necessària a l'Ajuntament de Novelda, igual que ho és a València i a Madrid. Per tal d'alertar, per tal d'intentar impedir la destrucció d'un estat pensat per al benestar dels ciutadans i ciutadanes a favor d'un estat posat premeditadament al servei dels grans poders econòmics. Convençuts, com he dit, que la nostra veu és important a l'Ajuntament de Novelda, volem continuar treballant pel nostre poble i també ens volem posar al servei de tots aquells veïns i veïnes que, com nosaltres, han vist com han deixat de ser l'objectiu de les preocupacions dels polítics que ens governen, dels polítics del Partit Popular, i com estos s'han posat de forma descarada al servei dels grans poders econòmics. Jo el que faré serà un resum d'aquests primers mesos de gestió del govern central. Si alguna cosa defineix aquesta gestió, no ha sigut altra cosa que les retallades. Unes retallades que, per cert, es van fartar el Partit Popular de negar que anigueren a fer-les i que ara ens arriben en comptagotes divendres darrere divendres, donant la impressió d'una improvisació o almenys com a intents de a veure si la prova d'esta setmana funciona. Això no es fa altra cosa que portar una situació, unes conseqüències que a mitjà o a llarg termini ens preocupen, perquè són unes retallades que ens lastren de cara al futur. Com són, per exemple, que d'una banda fan precària l'educació pública amb massificació d'aules i la disminució del professorat i d'altra banda dificulten l'accés a la universitat amb un augment de taxes i una disminució de les beques. La pràctica desaparició dels pressupostos d'investigació i desenvolupament que no fan altra cosa que frenar l'expansió de nous sectors productius que ens podrien ajudar a eixir de la crisi. I, com no, les retallades en sanitat i benestar social, en casos com el copagament farmacèutic, l'anunciada no assistència mèdica a sectors de població com els majors de 26 anys que no hagin cotitzat o immigrants, o l'eliminació de plans tan importants com el de la prevenció de la sida o les campanyes de prevenció de la violència de gènere. Tot això ha sigut denunciat per Bloc Compromís a través del nostre diputat en Madrid, Joan Baldoví, i per això va presentar una esmena a la totalitat dels pressupostos generals de l'Estat, una alternativa real basada en un treball seriós i responsable que va comptar amb nombroses aportacions de ciutadans valencians. Però no només això, sinó que ha defensat interessos valencians condemnant, per exemple, la brutalitat policial en les manifestacions d'estudiants de València, o ha defensat les necessitats dels nostres agricultors de cara a la negociació de la política agrària comuna europea, ha denunciat també la desaparició del sistema financer valencià, primer amb el cas de la CAM, després el Banc de València i el més recent de Bancaixa, que està diluït en Bankia i no sabem ben bé com acabarà la cosa. I com no,
hem reivindicat la necessitat del corredor mediterrani com una infraestructura imprescindible per a la nostra indústria eminentment exportadora, cosa que a altres partits pareix que no els interessa impulsar. Continuant amb el tema que estaves parlant de la proposta dels pressupostos que Compromís ha presentat a Madrid, vull destacar una característica molt important que tenen aquests pressupostos per a nosaltres, i és que si s'aprovaren aquests pressupostos s'acabarien d'una vegada per totes amb el dèficit fiscal valencià. Com sabeu, hi ha unes comunitats autònomes que aporten més diners a l'Estat i altres que reben en funció de la seva riquesa. Fins així és normal, però el que passa és que al País Valencià hem anat perdent riquesa fins al punt actual en què tenim una renda per càpita prou inferior a la mitjana espanyola, però seguim sent una de les comunitats, en concret la tercera o la quarta, que més aporta a l'Estat. Això és un problema molt greu per al finançament de la Generalitat Valenciana i de manera indirecta també ho és per als ajuntaments valencians. Nosaltres entenem que la situació econòmica de les administracions és complicada, però creiem que cal reivindicar un finançament més just per a poder treballar i sobretot cal fer coses i treballar per als ciutadans. Veiem que la política municipal durant aquest any està pràcticament paralitzada i el que ens preocupa més és que fins i tot en alguns temes s'ha anat retrocedint, s'han fet passos enrere. Per exemple, en urbanisme s'ha suspès el Pla General d'Ordenació Urbana després de tot el treball i tots els recursos invertits en l'anterior legislatura. També en el sector econòmic, amb el polígon industrial, que era un tema de consens entre tots els grups polítics, i ara amb l'arribada del PP no sols està paralitzat, sinó que a més l'han supeditat a la construcció de la urbanització Serreta Golf, que és un projecte inassumible en aquestes circumstàncies i a més que està en contra de l'estratègia territorial valenciana. Això l'únic que farà serà obstaculitzar o posar més complicat que es pugui fer aquest polígon on les empreses puguen assentar-se al nostre terme municipal. També pensem que hi ha altres temes on també hem anat enrere, per exemple en l'oferta cultural de Novelda. Amb un pressupost molt baix es podria tenir una oferta més variada i més completa i així la nostra ciutat recuperaria el seu dinamisme. En definitiva, sembla que l'equip de govern està més preocupat de les seues lluites internes o de resoldre els seus casos en la justícia, que per altra banda no aporta res positiu a la nostra ciutat, que en preocupar-se de les coses que realment afecten els ciutadans, com són bàsicament l'economia i l'atur. Per exemple, si feren un pla per a la creació d'ocupació o un pla per a facilitar als emprenedors la creació d'empreses o perquè les empreses s'establiren en Novelda, serien temes on nosaltres els recolzaríem completament. Per últim, ja voldríem denunciar també els dèficits democràtics que hem vist durant aquest últim any. Veiem que als plenaris s'ha perdut la possibilitat de debatre. A més, se li posa molt difícil a l'oposició fer la seva funció, que és la de controlar el treball de l'equip de govern. I tampoc entenem el pla d'austeritat del Partit Popular, que consisteix en reduir dràsticament el sou als regidors de l'oposició, però deixar-lo intacte per als regidors del govern i l'alcaldessa. Nosaltres entenem que l'austeritat ha de ser per a tots i començant per els que més guanyen.